Segona aturada del programa del dia d'avui, els esports al punt. Hem parlat de la Christmas Race, ara anem a parlar d'una altra cursa important, la que té el corredor motor Club Hoquei Palafrugell aquest dissabte, demà mateix, perquè té un partit a vida o mort, a cara de gos, que en dèiem nosaltres abans. Xavi Garcia, bon dia, benvingut. Bon dia. Dimarts no va poder ser, l'Igualada ens en va superar, en un moment determinat a la transmissió s'estava parlant doncs, de la diferència entre els dos equips i també d'una actuació arbitral que jo no sé si en certs moments va ser bona o no per al Palafrugell, dubto, però tu ens ho explicaràs millor. Què va passar davant d'aquest Igualada, que no oblidem que és un dels millors equips de la categoria? En fred i passat els dies va passar el que havia de passar. O sigui, un equip que està a dalt de tot, que va tercer, o sigui, tercer vol dir que té el Barça i el Liceu per davant, no té ni el Reus ni el Noia, sinó que van tercers de la categoria, que a més se jugaven quedar caps de llista de la Copa del Rei. Llavors, jugar contra aquest tipus de gent, quan tu no estàs en les millors condicions, difícilment pots emportar-te un resultat. O sigui, jo crec que nosaltres podem fer mal a qualsevol equip quan nosaltres estiguem prou bé. Llavors podem fer mal a qualsevol equip. Mentre nosaltres no estiguem prou bé, qualsevol equip ens pot fer mal a nosaltres. I aquesta és la diferència que tenim aquest any. Vam començar molt bé a principi de temporada i podíem fer qualsevol mal. Vam fer un partidàs al dia del Barça perquè estàvem molt bé en aquell moment. I va ser un partidàs i a la primera part la cosa estava molt bé. Ara actualment, aquests equips que són superiors a nosaltres, clar, ells per fer-ho, perquè no s'emportin els 3 punts, ells han de fer-ho molt malament quan ho estan fotent bé. Per tant, és girar la truita, no? Llavors, la truita l'hem de girar aquest dissabte. Aquest dissabte l'hem de girar en el que juguem de tu a tu amb un Vic que està pitjor que nosaltres, per tant, això hem de tenir-ho clar, està molt pitjor que nosaltres. O sigui, molt pitjor vol dir que si ens guanyen tampoc ens passen una classificació, per tant, estan molt pitjor que nosaltres, però que nosaltres tampoc estem molt bé. Llavors, aquí és on hem de mirar de girar-ho. Hem d'aprofitar aquest moment idoni per girar-ho. No ho girarem el dia del Liceu, no ho girarem el dia del Barça, no ho girarem el dia de l'Igualada, per tant, hem d'aprofitar el dia del Vic, que ells estan tocats, doncs a veure qui dels dos està més tocat i acabar de girar això. Clar, el Vic també pensa el mateix, El Vic també pensa que ells també estan molt tocats i que això no ho giraran el dia del Barça, ni el dia del Reus, ni el dia de l'Igualada, i l'única opció que tenen és girar el dia del Palafrugell. Per tant, és un dia d'aquests claus en què s'ajunten molts objectius clars per tothom. Per tant, hem de veure com evoluciona el partit i a veure si som capaços de tirar-lo endavant. Sí, perquè el partit de demà és un d'aquests no decisius, però bastant important, sobretot també per la moral de l'equip. En parlàvem la setmana passada de que estàvem molt tocats. Xavi, has pogut recuperar algun jugador? Has pogut arreglar una mica aquesta situació que ara mateix comentaves? Hem fet un petit pedaç o gran pedaç, però seguim tocats a nivell d'infermeria, la tenim massa plena, o sigui, ja no és un problema d'un ni de dos, o sigui, tenim molta gent a l'infermeria. L'única cosa que sí que hem fet aquesta setmana és poder fitxar. Hem entrat de nou al mercat d'hivern el dia 15 de desembre i es pot fitxar. Llavors hem fitxat amb un jugador que ve de Galícia, un nano jove, un nano que coneixíem de l'any passat al Liceu B, i que pensem que ens pot donar un cop de mà una miqueta aire fresc amb la sortida d'aquest tràngol, no? I anem a veure si això ens dona un cop de mà i així és en Miquel Areal, que és un nano de la Corunya, doncs ens pugui donar un cop de mà amb això i ajudar-nos. Si nosaltres hem fitxat un gallec, habitualment són els catalans que van al Liceu. Sí, en aquest cas hem tingut que anar a buscar fora perquè la veritat és que el mercat està bastant complicat i ara ja ens havíem plantejat obrir portes en el sentit de dir, a veure què trobem fora, vull dir que ha sigut fora d'aquí buscar alguna solució. N'hi ha prou amb una incorporació? O no podem més? No podem més. Claríssim, queda claríssim, doncs. Et diria que necessitem més. Et dic, la infermeria la tenim massa plena, llavors això és molt complicat. Demà, jo avui estic esperant partes mèdics per a veure si demà quants em puc plantar a jugar contra el Vic, però no tinc clar que arribem a la plantilla sencera. Tens uns dies ara, amb aquest partit comences la segona volta, si no recordo malament?
veritat? Correcte. Però hi ha una pausa per Nadal. Es pot preveure recuperar efectius? Es pot preveure recuperar efectius per una part, però per l'altra no. Hi ha una part que és la d'Ampou, que no la recuperarem fins anant bé mes de finals de gener, anant bé perquè si a finals de gener continuen dolors ha d'entrar per quiròfan. Si ha d'entrar per quiròfan, després això s'ho allargarà 2 o 3 mesos. Per tant, estem en un moment d'aquells que estem aquí posant espelmes i resant i una mica doncs, el club és molt conscient d'això i per això també demà fa portes obertes, o sigui, demà l'entrada és gratuïta. Ho hem vist, efectivament. Entrada gratuïta per una miqueta també és això, no? Doncs donar-nos suport i mirar doncs, que la gent doncs, que vingui a veure un partit de hockey, un partit interessant, perquè és un partit de tu a tu, no, hi haurà molta igualtat i per tant serà molt, molt xulo de veure, però que juguem a casa i volem veure el pavelló ple, a veure si tothom ens pot venir a veure, i la gent que ens estigui escoltant ara, doncs, perquè agafi l'agenda i que s'apunti una alarma i que demà a les 8 al pavelló de hockey, amb entrada gratuïta i que segur que veurà espectacle. Doncs esperem que així sigui, que les coses puguin anar bé. En aquest cas, Palafrugell-Vic, com comentava, un Vic que està segon per la cua amb 8 punts, a 3 de nosaltres, però que si assolim la victòria, encara Voltregà i Lleida poden veure's atrapats per nosaltres. Per tant, que no estamos tan mal, com deia aquell, no? Correcte, i tant que sí. Molt bé. Hi ha situacions curioses de que si tu et diuen a principi de temporada que al final de la primera volta estàs aquí, què diries? Sí, no? Doncs dius sí, jo en t'afirmo. I en canvi ara hi som i sembla com si fos un desastre. És curiós, tot plegat. Però l'esport et porta a aquests llocs. O sigui, et porta a aquest tipus de valoracions. No ho diguis per nosaltres, que no ho hem dit, això, Que és no, un desastre. No, que va. Si algú t'ho diu, que parli amb nosaltres, que no ho veiem pas així. Xavi Garcia, moltes gràcies. Si no ens retrobem, bones festes, però en continuem parlant, òbviament, per als nostres serveis informatius de cara amb aquest partit i els que vinguin. Fins ara. Perfecte, molt bé.